Ja es coneixen les 5 propostes que s'incorporaran al projecte de pressupost del proper any. El procés participatiu del PAM 2017 ha recollit més de 300 propostes presentades pels agarencs entre el 12 i el 25 de setembre. En total, més de 3.000 persones hi han participat. Hola, què tal? Molt bon dia. De seguida els hi expliquem quines són aquestes 5 propostes que l'Ajuntament realitzarà a petició dels ciutadans. Però avui dilluns també parlarem de la victòria del Terrassa davant el Manlleu. 3 punts que donen aire als agarencs i que suposen un debut espectacular del seu nou entrenador, Agustín Vaques. Un 4-1 que situa el Terrassa en 7a posició a la classificació. I també ens deixarem mullar per la lluvia d'herba i herba buena. La bailaora granadina ha presentat aquest espectacle aquest dissabte al Centre Cultural. Un muntatge ple de dramatisme i la melancolia expressat per una de les figures de la dansa espanyola amb més projecció arreu del món. Cobrir la pista exterior de Can Jofresa, construir un camp polivalent al barri de les Fonts, adequar les instal·lacions del centre obert Grup Colònies de Can Anglada, fer un estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola al cim i crear un carril bici entre el barri del centre i el jutjat. Són les 5 propostes més votades pels ciutadans dins del Pla d'Acció Municipal d'aquest any. Ja es coneixen les propostes del procés participatiu del Pla d'Acció Municipal 2017 que s'incorporaran al projecte de pressupost del proper any. La Junta del Govern Local ha aprovat incorporar les 5 propostes que han obtingut una valoració favorable. Aquestes són: cobrir la pista exterior de Can Jofresa i asfaltar el pàrquing, construir un camp polivalent al barri de les Fonts, adequar les instal·lacions del centre obert Grup Colònies de Can Anglada, fer un estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola al cim i crear un carril bici entre el barri del centre i els jutjats. Per triar aquestes opcions, la comissió tècnica, formada per tècnics de diferents serveis municipals, ha tingut en compte aspectes com la legalitat, la competència municipal, l'habilitat tècnica i econòmica i l'interès general. El Pla d'Acció Municipal recull propostes dels ciutadans per millorar la qualitat de vida dels agarencs i les seves infraestructures. El procés participatiu del PAM 2017 ha recollit més de 300 propostes presentades pels agarencs entre el 12 i el 25 de setembre. En total, més de 3.000 persones han participat en el procés, fent propostes o votant les diferents opcions. Amb aquest projecte s'ha assolit l'objectiu municipal de donar protagonisme a la ciutadania, millorar la democràcia participativa i de la qualitat de les actuacions públiques a la ciutat. Més de 300 participants a la 10a edició de la Marató de Donació de Sang. Les donacions recollides durant els 3 dies poden ajudar a salvar quasi 1.000 vides, ja que s'extreuen glòbuls vermells, plaquetes i plasma. El lema d'aquest any ha estat la sort de donar sang i un dels seus objectius ha estat captar donants joves entre la ciutadania. Més de 300 persones han participat a la 10a edició de la Marató de Donació de Sang de Terrassa, organitzat pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mútua de Terrassa. Precisament, Mútua de Terrassa ha estat la seu que durant 3 dies, dijous, divendres i dissabte, ha recollit les donacions de sang. Tal com expliquen des del Banc de Sang i Teixits, aquests dies els terrassencs poden haver ajudat a salvar gairebé 1.000 vides. Es fabriquen 3 productes d'aquesta donació, per això sempre diem que es poden salvar 3 vides amb aquesta donació. Nosaltres aquí a Terrassa estem oberts de dilluns a divendres tots els dies, des de les 9 del matí fins a les 8 de la tarda ininterrompudament. És a dir, que poden veure visitants quan vulguin, a part de la Marató i altres events que fem per aquí a Terrassa. De cada donació se n'extreuen glòbuls vermells, plaquetes i plasma. Cada dia els hospitals de Catalunya necessiten 1.000 unitats de glòbuls vermells. El lema d'aquest any ha estat la sort de donar sang i un dels seus objectius ha consistit a captar donants joves entre la ciutadania. La pluja ha estat present quasi tots els dies de la Marató i s'ha notat en l'increment diari de participants, 78 dijous, 110 divendres i 127 dissabte. Precisament el dissabte ha estat el dia escollit per fer l'acte d'inauguració de la Marató i s'han convidat grups com l'Espardenya Verda de l'Esbar Agarenc del Social, el grup de ball de Mari Serrano, l'actuació de corals Veu de Sió o la demostració de dansa de l'escola Marta Bros, entre moltes altres activitats lúdiques.
Més coses relacionades amb la solidaritat dins l'àmbit sanitari. Creu Roja ha celebrat aquest dissabte una festa per reconèixer la tasca dels seus voluntaris, sense els quals no es podrien portar a terme la trentena de programes que desenvolupa l'entitat. L'acte també ha servit per analitzar cap on han de treballar en un futur. La Creu Roja de Terrassa ha homenatjat els centenars de persones voluntàries que col·laboren amb l'ONG i ajuden a tirar endavant els més de 30 programes que desenvolupen. Actualment l'entitat té uns 500 voluntaris actius. La festa ha estat oberta a tota la població de Terrassa i, malgrat la pluja, s'han vist rialles, bon ambient i, sobretot, s'han fet i vist moltes fotografies. En una d'elles també hi ha participat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. De fet, qualsevol persona que s'hagi acostat fins a Vallperdís haurà vist imatges de les moltes accions que porta a terme la Creu Roja de Terrassa. En un acte com el d'aquest dissabte a Vallperdís, també és el moment d'analitzar quin és el futur de l'ONG, un demà que passa per canviar la perspectiva dels programes que s'han fet els darrers anys per culpa de la crisi. Els projectes estrictament de crisi dura, per entendre'ns, de xoc, aquests els estem ja qüestionant. Ara el que cal és que les administracions facin front a la seva responsabilitat, que és a la renda mínima garantida. Hem de treballar per la dignitat de les persones i per la normalització de la vida de les persones. En total, la Creu Roja de Terrassa treballa en 32 programes diferents que van des de la lluita contra la pobresa i l'exclusió social fins a l'ocupació, passant per la salut, el socors, la infància, les persones immigrades, la gent gran o la violència de gènere, entre altres. A més, Creu Roja també té 4 campanyes: Gran Recapte, Tornada a l'Escola, Dia de la Bandereta i la Tòmbola Filantròpica, que es fa durant la Fira Modernista. Continuem parlant de solidaritat, i és que la 5a edició de la campanya La pobresa no distingeix del districte 4 ha acabat aquest dissabte malgrat la pluja. Malgrat el mal temps i que algunes activitats es van haver de traslladar a espais tancats i d'altres es van haver de suspendre, els organitzadors, les entitats del districte, amb la col·laboració de l'Ajuntament, creuen que dissabte la darrera jornada de recol·lecta d'aliments va anar bé, millor del que augurava el temps. Des del 17 d'octubre, Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa, i fins al 22, es recaptaven aliments que es destinaran al Centre de Distribució Social d'Aliments del Rebost per repartir-los entre els ciutadans amb menys recursos que ho necessitin. Es demanava, sobretot, que la ciutadania portés cacau soluble, brou i llet infantil de continuació. Durant tota la setmana s'han fet activitats per atraure públic i dinamitzar la recollida d'aliments: sardanes, sevillanes o una jam solidària, classes de dibuix i contes. Dissabte, última jornada de l'iniciativa, actuacions musicals i tallers per a infants i adults que s'havien programat durant tot el matí a la plaça de l'Assemblea de Catalunya i que finalment s'han hagut de traslladar al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. Canviem de tema i marxem ara fins al cementiri municipal, que aquest diumenge ha acollit una visita guiada pels seus conjunts escultòrics. Tot plegat forma part de l'exposició Escultures per a l'Eternitat, organitzada arran de la celebració de Tots Sants. Els visitants han pogut conèixer escultures d'artistes com Miquel Ros, Enric Monjo o Josep Viladomat, l'autor de la polèmica estàtua eqüestre de Franco. Aquest diumenge, el cementiri municipal de Terrassa ha organitzat una visita pels conjunts escultòrics més destacables de les seves instal·lacions. L'activitat s'emmarca en l'exposició titulada Escultures per a l'Eternitat, on els visitants poden veure el disseny i creació de les escultures que decoren algunes de les seves tombes. La visita ha començat cap a les 11 del matí amb un grup d'una quarantena de persones. Les escultures que han visitat pertanyen a diferents escultors i també famílies de Terrassa, com Miquel Ros, Ferran Bac Esteve, Enric Monjo, Josep Viladomat i Francesc Joventeny. Els panteons que acullen aquests conjunts escultòrics són els de les famílies Trullàs, Julià, Jové, Rossell Ballester i Salvans Piera. Un dels primers conjunts que han visitat ha estat el de Josep Viladomat, on hi apareixen Jesús, Maria Magdalena, Nicodem, Josep d'Arimatea, Sant Joan Baptista i les figures dels querubins. Totes les figures mostren diferents expressions del dolor, com la serenitat o la pietat. Una de les històries més destacables del conjunt és que les escultures van tenir models reals. La visita ha durat una hora i mitja. És la tercera edició d'aquest tipus d'activitat que es fa pels voltants de Tots Sants. L'any passat la visita es va basar en els relleus escultòrics. La delegació del Vallès dels Enginyers Industrials de Catalunya ha celebrat aquest divendres l'acte social, una trobada anual on es dona la benvinguda als nous col·legiats i es ret homenatge
als enginyers de més de 50 anys de professió. La reunió s'ha celebrat a l'antic edifici modernista de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeronàutica i Audiovisual de Terrassa. L'acte ha començat amb una visita guiada per l'escola i ha comptat amb la presència i els parlaments del president de la Delegació del Vallès, Francesc Figueres, el rector de la UPC, Enric Fossas, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. La trobada s'ha tancat amb un sopar i l'actuació musical del grup Vaca Comba. Sant Pere Nord ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la fira Gastro Art. Aquesta iniciativa, organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, compta amb més de 80 parades de gastronomia i artesania. S'hi ha pogut trobar peces elaborades i dissenyades de forma tradicional, tant de joieria i complements com talles de fusta, ceràmica i pelleteria. L'oferta gastronòmica també ha estat variada. Hi ha hagut food trucks, furgonetes que oferien menjar ràpid de diferents parts del món i parades d'altres tipus amb productes d'alimentació. S'han habilitat, com sempre, zones per gaudir dels àpats amb música i actuacions en directe. Els actes repartits al llarg de la Rambla Francesc Macià i la plaça del 1er de maig han començat a les 10 del matí i s'han acabat pels vols de les 10 de la nit. La cultura popular tradicional catalana també ha estat present, amb una gran varietat d'actuacions de bastoners, gegants, castellers i diables, així com una gran trobada de puntaires. Hi ha hagut, com en passades edicions, una granja mòbil amb moltes espècies d'animals. I marxem ara fins a l'eix comercial Sant Pere, que ha acollit aquest divendres al vespre la Fashion and Dan Dinner Friday, una desfilada de moda de la temporada de tardor-hivern en la que els comerços del barri han mostrat les novetats en roba o calçat. La iniciativa, que ha arribat ja a la seva quarta edició, també ha comptat amb un espai de restauració, un escenari de 24 metres quadrats i una passarel·la de 14 que han permès als assistents veure una desfilada de moda amb 13 passis. S'hi ha mostrat roba i complements, però també calçat i ulleres. A més, tots els models han anat pentinats i maquillats per un establiment del barri. D'altra banda, entre tots els participants s'han repartit vals amb un 20% de descompte, vàlids per bescanviar els comerços organitzadors de la desfilada. I a Sant Cugat, aquest cap de setmana, s'hi ha celebrat la Festa de Tardor, una edició on la pluja ha estat malauradament la protagonista. Tot i això, el mal temps i l'anul·lació d'algunes activitats, els organitzadors valoren positivament la iniciativa, que ha permès a les entitats mostrar la seva feina. Aquest cap de setmana ha celebrat la 41a edició. De fet, les activitats del matí de dissabte s'han hagut de suspendre per la forta pluja i les de la tarda han perillat fins al final. El diumenge, excepte un petit ruixat, les activitats s'han pogut fer amb normalitat, però la coincidència amb la mitja marató i la festa dels súpers ha afectat la presència de públic. El temps ens ha complicat una mica la vida, però al final ha sortit el sol. Avui diumenge s'ha pogut fer les paradetes, encara que el dissabte, evidentment, tal com estava el temps, va ser impossible de fer algunes de les activitats que teníem programades. Però bé, se'n van fer algunes i ja està. L'important és que avui ha sortit un bon dia. La festa d'aquest any tenia com a lema 40 anys cantant les 40 i estava dedicada a recordar el paper de la festa de tardor en la societat santcugatenca. El manifest, que ha llegit l'exmembre de la comissió de la festa de tardor, Jordi Casas, ha posat l'accent en la necessitat d'aquesta iniciativa perquè, tot i els canvis que ha fet Sant Cugat en els últims 40 anys, segueix sent necessari potenciar el teixit associatiu. Els organitzadors estan satisfets amb el resultat final de la festa, tot i l'amenaça del cel, que ha permès a les entitats mostrar la seva feina amb activitats destinades a fer afició. La festa de tardor segueix present a la Casa de Cultura amb l'exposició de cartells dels 40 anys. I rècord de sopes a la 10a edició del Festival Sopes del Món, celebrat aquest diumenge a Torrassana. Els assistents han pogut tastar fins a 39 sopes diferents, des de les més clàssiques fins a les més multiculturals. Els organitzadors també han recollit diners per als refugiats. Desenes de persones han omplert el carrer Àlaba per gaudir de les quasi 40 varietats de sopa que veïns i associacions de la ciutat han preparat per la 10a edició del Festival Sopes del Món de Terrassa.
Organitzat per l'Associació de Veïns del Barri de Torresana, el festival s'ha convertit en una tradició a la ciutat i cada any han incrementat la xifra de participants, fins a arribar al rècord d'aquest any amb 39 sopes com la sopa de carbassa, la sopa freda de mojito, la sopa de farigola, la sopa de tardor o una sopa d'all castellana. El tret de sortida del Festival Sopes del Món l'ha donat la presidenta de l'Associació de Veïns de Torresana, Ruti Bernon, la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'any que ve volem fer també fer participar nens amb jocs i coses diferents. Cada vegada han participat més associacions, més organitzacions i la gent del barri. Ja estem consolidats i que ja toca fer-ho perquè la ciutat conegui tot el que fem aquí. Aquest any el festival també ha recollit diners per ajudar les persones refugiades amb la venda de bosses de roba. Els assistents també han pogut comprar els receptaris d'altres edicions per fer les sopes a casa. Finalment, el festival Sopes del Món ha convidat el grup de música terrassenc No Papers, que ha fet versions de clàssic del rock, el soul o el jazz. Comencem els esports amb el Terrassa, que aquest diumenge ha estrenat entrenador i ha aconseguit una increïble remuntada que li ha donat la victòria contra el Manlleu. Un debut de pel·lícula per Agustín Vaques que permet als agarencs pujar 4 posicions i situar-se en 7a posició després de 5 jornades sense guanyar. Agustín Vaques no hauria pogut tenir un millor debut a la banqueta del Terrassa. Victòria golejada i a més amb remuntada, 4-1 contra el Manlleu. La necessitat de punts feia que el partit s'afrontés amb més angoixa de l'habitual a les files terrassistes. Una angoixa que, a més, ha crescut quan els osonencs s'han avançat al marcador al minut 16 amb un gol de Martí Soler. Tot i el gerro d'aigua freda, el Terrassa no s'ha descomposat i ha seguit buscant la porteria rival, amb arribades perilloses, sobretot a pilota aturada. No ha estat fins a la segona part que ha arribat l'empat gràcies a una rematada de Raúl Torres dins l'àrea. 7 minuts després es culminava la remuntada. Raillo aprofita una jugada desafortunada de la defensa del Manlleu per marcar plaer. L'àrbitre expulsava Marc García per protestar. Amb superioritat numèrica, el partit ja feia baixada. Belillas, al minut 76, feia el 3-1 i a les acaballes Joel rubricava la golejada. Entremig, el Manlleu es quedava amb 9, altre cop per protestar. Que el equipo tenía que seguir estando organizado, que no nos podíamos romper independientemente del resultado y que tenían que llegar los goles. Tenían que llegar porque arriba estamos haciendo daño, porque tenemos jugadores de calidad, porque tenemos jugadores con gol y bueno, al final hemos tenido la suerte de meterlas y yo creo que llevarnos una victoria yo creo que merecida porque creo que somos superiores al Manlleu, aunque nos han puesto muchas complicaciones. Aquests 3 punts suposen una injecció d'oxigen a un equip que feia 5 jornades que no guanyava i que acumulava 3 derrotes consecutives. El Terrassa puja 4 posicions i és 7è. El partit davant el Manlleu ha suposat l'estrena a la banqueta del Terrassa d'Agustín Vaques. Vaques va ser fitxat la setmana passada per substituir en el càrrec a Toni Rodríguez, cessat després dels mals resultats de les últimes jornades. El tècnic barceloní ha presentat una alineació amb 4 canvis respecte al partit de l'Olot i ha optat per jugar amb una única referència al davant, Raillo, autor del 2-1. A més, ha donat confiança a jugadors com Joel i Grassa i ha deixat fora de l'11 Gorriz i Dani Pujol. Vaques, en la seva presentació, va assegurar que l'afició veuria un equip intens i competitiu. De moment, aquest diumenge, així ha estat. Més futbol, parlem ara del partit que han disputat el Cerdanyola amb el Júpiter de Poblenou. Tots dos equips han emportat un punt després d'empatar a 0, en un maig on els locals s'han estavellat amb una bona defensa dels barcelonins. Empat a 0 entre el Cerdanyola Futbol Club i el Club Esportiu Júpiter a les Fontetes, un maig sense gaires ocasions de gol, amb un Cerdanyola que ha intentat arribar més davant, un Júpiter que ha sabut defensar molt bé les pilotes penjades a l'àrea pels locals intentant aprofitar l'alçada del Hadji i les segones jugades. En el primer temps el domini ha estat local, però sense gaire perill. En el segon el Júpiter s'ha estirat en el primer quart d'hora, però de nou el Cerdanyola ha agafat el control i ha intentat desnivellar el marcador. Amb el temps ja complet, Daisuke ha tingut la millor ocasió pel Cerdanyola, però no l'ha aprofitat, enviant-la als núvols. Excuses, no les buscaré.
amb el que tenim, a competir, a intentar sumar punts. Això és molt llarg, no s'hem de posar nerviosos. L'any passat vam vindre aquí, vam empatar, semblava que en Júpiter era la revelació i al final vam acabar inclús en algun moment de la temporada patint, no? Bueno, són ratxes dinàmiques, això canviarà i quan arribi el xip de canviar el partit i guanyar un partit, jo crec que el Júpiter per jugadors i per plantilla anirà cap amunt. Crec que la primera part hem sigut, bueno, hem portat el pes del partit. Jo crec que durant 60-65 minuts hem portat nosaltres el pes del partit. Possiblement el primer quart d'hora de la segona part és quan ells han estat millor. Però clar, si no fas ocasions, si no finalitzes el que generes, difícilment pots guanyar un partit. Jo crec que l'única ocasió que ha hagut en tot el partit ha estat el minut 90 de Xuque, que en tot a favor l'ha tirat fora. Crec que ha sigut l'única ocasió clara que ha hagut en tot el partit. L'empat deixa el Júpiter 15è amb 11 punts i el Cerdanyola és 16è amb 9. Parlem ara d'atletisme i solidaritat. Maria Ruiz s'ha proclamat vencedora de la tercera cursa de les dones. Ho ha fet amb un temps per sota dels 20 minuts. La segona posició ha estat per Beatriu Bosch i la tercera per Sílvia García. La prova ha estat tot un èxit i podria canviar d'ubicació l'any que ve per la gran afluència d'atletes. Maria Ruiz ha guanyat amb claredat la tercera cursa de les dones que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. L'atleta ha completat els 5 quilòmetres del recorregut en menys de 20 minuts, en concret 19 minuts i 46 segons. Això significa que ha fet un pas per quilòmetre de menys de 4 minuts. La segona classificada, Beatriu Bosch, ha entrat quasi 3 minuts després que Ruiz i ha fet un temps de 22 minuts i 23 segons. El bronze ha estat per la Sílvia García, que ha parat el rellotge amb un temps de 22 minuts i 29 segons. La guanyadora ha destacat la dificultat del primer tram de la cursa. Sempre córrer Terrassa és molt exigent perquè hi ha molta pujada, però bueno, ha estat molt ben organitzada i s'ha corregut molt bé. També la temperatura ha sigut favorable, sí, el primer sobretot. I has de mantenir una miqueta la calma perquè si no després passa factura. La Rambla fins a dalt de tot, després la 22 de juliol és molt dura, però ja després amb la baixada es recupera. En total han participat quasi 1.300 atletes entre dones i homes. Cal recordar que la prova només ha comptat el temps fet per les dones. A causa de la massiva afluència de participants, es podria buscar una nova ubicació per fer la cursa de les dones del 2017 i abandonar el Parc dels Catalans com a ubicació de la prova. L'any que ve veurem si podem aguantar tanta gent aquí. En el cas que no fos gens, doncs buscaríem un altre lloc, no? Però aquí veieu que això s'omplirà, estarà molt ple, i per mesures de seguretat hem de mirar altres alternatives. Com cada any, la cursa ha tingut un caràcter solidari a favor d'Oncolliga i la lluita contra el càncer de mama. I no deixem l'atletisme perquè a Sant Cugat aquest diumenge 1.400 atletes han participat a la 33a mitja marató de la població vallesana. La jornada ha començat, però, amb la cursa de 5 quilòmetres. La prova important de 21 ha tingut a Sergio Enríquez com a clar vencedor. En categoria femenina, Rosa Díez ha estat la guanyadora. La 33a mitja marató de Sant Cugat ha transcorregut pels carrers de la ciutat amb la participació d'uns 1.400 corredors entre la mitja i la cursa de 5 quilòmetres, que, com és habitual, ha estat la primera en fer el tret de sortida a 9:45 del matí, prèvia a la disputa de la mitja marató, que ha donat el seu inici a les 10 del matí a l'avinguda Pla d'en Vinyet. Des de l'inici, el corredor del Club Cornellà, Sergio Enríquez, s'ha situat al capdavant de la cursa i no ha deixat aquesta posició fins a arribar a la línia de meta amb un temps d'una hora, 14 minuts i 3 segons, seguit d'Eric Monasterio i Héctor González. Enríquez ha passat la major part de la cursa en solitari. I un circuit molt bonic. L'únic dur que ha sigut del primer al quilòmetre 10, que és una mica solitari, però després, quan ja entres a Sant Cugat, la gent ha sortit de casa seva a animar. He vist un nen d'un any o dos animant i això, la veritat és que alegra molt. I és la sensació d'aquest esport, no? que la gent es t'animi. Pel que fa a la guanyadora femenina, Rosa Díez, ha estat la primera classificada aturant el crono en un temps d'una hora, 33 minuts i 26 segons. Per darrere d'ella han entrat Clara Bernadi i Susana Lombardo. Anava una miqueta a veure, a provar, perquè fa temps que no feia una mitja, crec que fa un any, perquè l'última va ser la de l'any passat aquí a Sant Cugat. I res, però he començat, m'he trobat bé i mica en mica. I després també companys que m'han anat acompanyant i això i animant i bé. La cursa, que enguany estrenava nou traçat amb el canvi de dues voltes a una sola, ha tingut una bona acceptació entre els corredors en un traçat, en algunes estones, una mica dur.
La cursa de 5 ha estat simpàtica com sempre, amb bastanta gent, i la mitja marató, pel que sento, sent un circuit nou i molt dur, bé, que els inputs que hem rebut de moment són positius. Per tant, estem molt contents, hem incrementat una mica els inscrits, hem mantingut el tipus malgrat les dificultats que tenen aquest tipus de curses, per tant, de moment, contents. Penso que de cara a properes edicions hauríem d'intentar millorar el circuit. I si ho aconseguim, jo crec que podrem tornar a consolidar la cursa com fa uns anys, no? Aquesta competició ha estat organitzada pel Club Muntanyenc Sant Cugat i el Club Tenis Natació Sant Cugat, amb el suport de l'Ajuntament. La bailaora Eva Irrabuena ha actuat aquest dissabte a Terrassa. La coreògrafa Premi Nacional de Dansa el 2001 ha presentat Lluvia, un muntatge que va sorgir arran d'un poema d'Horacio García. La bailaora Eva Irrabuena ha portat Lluvia aquest dissabte al Centre Cultural en el marc de la 33a temporada BBVA de dansa. El va estrenar Jerez el 2009 i després d'una llarga gira nacional i internacional, l'espectacle ha arribat a Terrassa acompanyat del dramatisme i la melancolia que també expressa dalt de l'escenari la coreògrafa, una de les figures de la dansa espanyola amb més projecció arreu del món. Es un espectáculo que está inspirado en un poema de Horacio García que habla de la profundidad que tiene el silencio cuando es puro. yo me enamoré de ese poema y empecé a visualizar pues, lo que hoy es el espectáculo de Lluvia, donde está la melancolía, que es algo que a veces nos parece... nos da miedo, no sé por qué, ¿no? La tristeza, la melancolía, yo creo que es de donde nacen cosas maravillosas. Creo que Lluvia fue el espectáculo que nadie esperaba, ¿no? Como que ya daban por hecho que, bueno, que yo había contado mucho, que llevaba muchos años trabajando y que iba a contar ahora. Entonces, es un espectáculo pues, que sorprende, pero sobre todo porque... es algo que a todos nos toca vivir. No hay un espectáculo mejor que otro, o sea, son diferentes. Esa es la riqueza y por lo que vive una persona que crea, que es lo que a mí me gusta hacer, crear, vivir de las emociones, disfrutar, contar de adentro hacia afuera. Lluvia es maravilloso porque tiene quizá, creo que tiene la magia del tiempo. Hay algo que me encanta y es, si tengo que bailar por Soleá, quiero ser la más flamenca del mundo, pero no quiero limitarme si tengo algo más que contar, ¿no? Por supuesto. Y sé que haga lo que haga en mis movimientos y en mi forma, el flamenco está siempre presente. Doncs amb aquest espectacle posem punt i final a l'informatiu d'avui. Ja saben que poden seguir l'actualitat amb properes edicions dels informatius de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda. Adéu-siau.